poble gris. Alguns viuen atrapats, tenen ales sense plomes i somnien enlairar-se, però són fets de fang. El seu pes és una nosa, una càrrega que els té empresonats, que els impedeix volar. L'esperit se'ls escapa, volarien sense mapa, però són fets de fang. Fugirien, però no poden, la terra els impedeix volar, volar ben alt. Ocells de fang, per sempre atrapats. Ocells de fang, no saben volar. Alguns estimem de pas, tenim ales que bateguen, incansables, que no ens deixen quedar-nos on som. I veiem passar el paisatge, no podem fer cap parada enlloc. I no podem quedar-nos res, un petó, una abraçada, ni tampoc cap mirada. I després un adéu i veiem l'amor com passa, la terra no ens deixa quedar i fer arrel. Nosaltres, cossos i ànimes que hem viscut i hem fet viure tots aquests personatges, només podem dir gràcies a una companyia per haver format part d'ella, una companyia que ha fet que el teatre d'aquest país passés del blanc i negre al color. Gràcies. De Goll, de Goll. Els nostres somnis, i només siguin somnis, que cadascun haurà de